Enric Casasses persona. Ara, com està la poesia catalana? La poesia catalana i en general tota està bé, és com sempre, o sigui, la poesia és com, si em diguessis com està l'esperit o com està el pensament, està de puta mare. Nosaltres estem una mica fotuts, però la poesia està molt bé. I què s'hauria de fer perquè es difongués? Jo penso que no s'ha de fer res, que fins i tot si no la publiquéssim acabaria circulant d'una manera o altra. Sempre n'hi ha hagut, sempre n'hi haurà. Quan no existia ni l'alfabet ja hi havia poesia, quan no existia la impremta ja hi havia poesia, i a l'època d'internet i de tot hi ha poesia i sempre n'hi haurà, i no hi ha qui l'aturi. I els nous valors, avui que estem aquí a Berga amb el poemari? Això, en concret, no a Catalunya, sinó als Països Catalans, jo veig que hi ha una florida bastant notable de poetes joves, catalans, mallorquins i valencians i tot, que València tenen una guerra amb la llengua també bastant dura, però així i tot n'hi ha, i de poetes de 20 i tants anys o menys. Com la Blanca Llum? Com la Blanca Llum i Jaume Pons i l'Andreu Galán, el Pau Vallet, jo que sé, n'hi ha molts i molts que no és impossible estar al corrent de tots. N'hi ha molts i molt actius. En Joan Tomàs Martínez i de no tan joves també, com en Camacho Grau, i de més de la meva edat, com la Dolors Miquel, hi ha poetes bons. Es llegeix més poesia que mai? No sé si se llegeix més que mai, però se n'escolta bastanta i va no sobrevivint, sinó vivint. És una forma de dignificar la paraula o és una forma de dignificar una llengua? Les tres coses. És una forma que és la forma poder més potent en què la paraula i la llengua se realitzen. Per tant, la poesia, en quant a la llengua catalana, com vols dir? D'alguna manera o altra, també la dignifica encara més? Sí, jo crec que més que la llengua catalana estan en aquesta políticament, diguem, o socialment, o com es digui, estan en una situació, diguem, de sotmetiment o d'inferioritat, i en canvi la poesia no hi està pas, ni la literatura en general, des de la Renaixença cap aquí, tant el segle d'en Verdaguer com el d'en Maragall, com el d'en Vinyoli o com el d'en Ferreter fins ara, o sigui, hòstia, això és de primera divisió, és com el Barça. Per tant, estem als Champions. Sí, hi ha possibilitats d'anar davant. El que passa que no hi ha competició amb la poesia, però estem, no hem d'envejar pas a ningú. Els trobadors actuals, qui serien? Bé, l'un i l'altre, i no ho sé, doncs n'hi ha molts, si dic un nom en descuidaré un altre, però hi ha recitals a tort i a dret. El Guillem de Berguedà actual, qui podria ser? No sé qui podria ser, jo penso que és el Joan Josep Camacho, poder, o no sé, la Dolors Miquel, poder és el Guillem de Berguedà actual. Poder la Dolors Miquel. Seria una Guillema de Berguedà, i en Tomàs Àries també. Què diries a la persona que no gosa provar de fer poesia? Doncs que ho provi, o sobretot que en llegeixi, a veure si se l'encomana la febre.